retornant a les varietats tradicionals valencianes mitjançant la divulgació i el consum. Quina riquesa tenim al sector de la batxoca? Plana o de ferradura, bovi, rotxet o manteca. Les quatre protagonistes a la taula i als nostres plats més tradicionals. També molt diferenciades per la seva aparença, canviant formes, colors i sabors i donant a la nostra gastronomia una riquesa inigualable. Fermín Salcedo, de Sa i Fresc, ens descriu les diferències entre aquestes varietats. La bovi és la batxoca redoneta, cilíndrica, i es gasta principalment per a bullich o per a fer salteados con jamón i demés. També per a bullich està la batxoca verda plana. En quant a plana però groga està la manteca, que eixa és espectacular per a bullich perquè és molt poc fibrosa i es desfà en seguida en la boca. I després tenim el rotxet, que és el típic que es gasta en València en la paella. Al ser un cultiu d'estiu, ja que prové d'una flor, la seva plantació comença a la primavera, quan les temperatures deixen enrere l'hivern, per a ser collides a l'estiu i descansar ja a la tardor. Molts dels nostres plats més típics tenen com a protagonistes aquestes varietats i des dels nostres camps sempre treballen per oferir-nos el millor. Ara ens toca a nosaltres, com a consumidors i consumidores, fer la nostra feina i apostar per les varietats tradicionals.